Clar, és que això també ve perquè hi ha hagut una explosió de podcast. Sí. Ja pares ahí per la gent i diu, pues tinc un podcast en valencià. Qualquiera ja té un podcast en valencià. A veure, nosaltres perquè mos currem les coses, però sí que és veritat. Sí que és veritat que qualquiera ja agarra un ordenador, un micro i pum, podcast. I ja està. I és veritat. Que no ho critiquem, però no estic criticant. El sonit sí. Home, el so sí, tio. N'hi ha sons, tio, Claro, tant en valencià com en castellà, ojo. Sí, sí, sobretot... Home, en castellà n'hi ha molt més. N'hi ha molt més. I escoltes algunes coses que dius... És que t'agarres els cascos i fas bitxo, perquè és que no s'escolta gens bé. Això, tio... Mira... La qualitat del so és important. Dóna la casualitat que els podcasts que més m'agraden en valencià s'han deixat de fer, tio. Sí. Com t'ho dic, el de Solano i Tur, que és també un xic de piles, ja no el fan. Vall de Boges, que és de poliedres, tampoc ja no estan fent-lo. Jo dic, tio, els podcasts que més escoltava i mirava ja no es fan. L'altre que veig mogolló és el de Va de Rock. Veig, en realitat és escoltar perquè està en Spotify. Però, tio, aquests dos em sap mal perquè dic, hòstia, però si és que més m'agradaven. Els bons van també anant-se'n i després queden altres que també... Bueno, és que Ramon no te huela, no? Tampoc... Huela yaya. Yayeta. No te yaya que li diga que bonico, que guapo. Y eso te que no, és veritat. No és cierto, no. Sempre es pot millorar. Sempre es poden fer coses més guais i... A veure, fora de bromes, perquè estava fent broma, evidentment que tot es pot millorar i que nosaltres, pues, poquet a poquet també anem agafant idees i tal, però siguent sincer, pues, així n'hi ha un treball i es veu reflejat també a nivell tant de tota la part tècnic com també en l'altre apartat. És que vaig veure un fil, un hilo en Twitter de que ho parlava... Fes una traducció. Clar, un fil. Un hilo. Un fil. En el que parlava que clar, vulguis o no, fer un podcast és car. Perquè quan algun dia direm tot el que ha costat això, tot el que gastem... Quan siguem majors. Clar, quan siguem més majors. Ho direm, però portem 1000 programes. És que en realitat n'hi ha gent que si no tinguera un apartat en la ràdio o qualsevol altre lloc, no podria fer el seu podcast. Perquè és que és això, no pots permetre't una taula, no pots permetre't tindre els focus, la càmera, l'ordenador... Per mi l'ordenador, sempre ho han dit, ha sigut una bendició. Nosaltres farem un crowdfunding per a muntar el pròxim programa. Sí, no, se'n venen coses. Se'n venen coses molt guais que ara no podem dir res. perquè el CNI ens ha tocat per telèfon. Portem un any dient que se'n venen coses guais. Portem un any. No, però estem fent marxa. Un any i encara no hem començat el podcast en castellà. Això no va dir-te. Però perquè, a veure, a mi n'hi ha molta faena. Ja ho sé. I la veritat que no donem pa més. Tu saps que ara en Miami tenim... Tenim pactat en Warner Bros. En Disney, en Warner Bros. I en el jefe de Hawkers. Exacte. Tenim pactat fer un... Bueno, tenim coses. N'hi ha coses ahí. I la gent s'ho creurà, és broma, el trauen este clip i diuen estos tíos... És que tinc una habilitat per dir les coses sèries. És veritat, a tu se te dona bé això. Igual Mercedes va promocionar-nos una furgoneta per poder anar portant l'equipo a un lloc i a un altre. Sí, perquè Ferrari va pagar uns diners, però Mercedes va superar. Clar, és que Ferrari va dir... No t'ho pergues, que ara la gent que mos vega dirà estos, tíos, si ara estan muntant esta pel·lícula, no vull saber ja les veritats que conten el programa. No. O sea, no. Mira, vols que fem una cosa? Digues. Ara, anem a fer una pel·lícula espectacular, ¿vale? Ara mateix, que tot el que anem a dir és mentira. ¿Vale? Ara mateix. Això no serà millor deixar-ho pel pròxim podcast? El pròxim podcast de Balsent, no, el que anem a fer nou.
Vale, però una cosa... podcast... Hòsties, quina idea, tio! Acabes de soltar una idea que me la poden copiar. Ah, no, pues entonces no la digues. No, da igual, està registrat. Ah, vale. Està registrat. Ja has tocat Claro. allà a Madrid? He tocat ahí immediatament. Hi ha una abogada... Després de tocar allà al bar per un bocadillo sèpia? Este programa, mentre està emetent-se, perquè també és això, en fals directe, n'hi ha un abogat també que està mirant-ho i està apuntant pues, idees i coses així. No? Entonces, clar, si algú mos copiara, immediatament aquell va cuchillo, va machete. Clar, té raó. Va dir, no, pareu que tots de Balseu ho han fet antes. Entonces, fer un podcast en el que tot el que diguem siga mentira. Que por em fa això. Que guai, tio. Perquè no tinc la llibreteta... Mira, m'ha pillat la llibreteta d'idees. Hòstia, això és un poc perillós, no? Però que farem podcast de veritats i de mentires. No, un podcast només de mentires. Hòstia, un poc difícil. De mentires, algunes veritats, i que la gent intente saber quina és la veritat i quina és la mentira. Mare de Déu, senyor. Bueno, bé, ho intentarem. Bueno, jo per mi ho faig. Lo mal és que després no mos creuram. No, perquè no, tu pots dir que el programa ha sigut així i ja està. I vinga, va, que estem desvariant. Ja està. Pa desvariar... Jo volia... Però bueno, bé, va, pròxim programa. Va. No, ara no, Ramon. Vale, ara no tens... Estàs cremaet. T'has fet una cervesa, no tens l'agilitat mental per fer això. Tens raó. Pots dir alguna mentireta, com va haver un programa en què no sé per què el va pegar per dir coses que anàvem a Miami... Ho acabé de fer un poc, sí. si no sembla. O sigui que, com ja vas sentir abans, ara no t'impacta tant. Ara canviaré i diré Estrasburgo o alguna cosa així. Estrasburgo. Estrasburgo, això no és un tipus de pernil? No, home, no. També pot ser.